No, no m'he fet, Vicent. Què tant t'agrada dir? Bona! El tio Pep és quintos d'Alzira i els guerrers de Moixent. La bandera de Ja, les Vicent. xicones de Xixona. The beach for saler, a paradise for swimming, sunbathing or walking. Què t'agrada? Ah! Què t'agrada la cambrera? I ara va de bo, baixant penya i cruza. Se sent la veu del trop, farem saó, que ho peguen a sequera, i entre les canyes del camí rebrotaran noves idees com llances al vent, reconduiran la situació, farem saó. Adéu. Adéu, bon viatge, Vicenteta.